Hola! Això és finances en valencià. Què? Tens molts deutes o què? Estàs ofegat i només mires ahir que s'acaba el mes perquè apregui el següent i tal i qual. Bé, avui t'explicaré un poquet a veure si puc aconseguir que acabes amb els teus deutes ràpidament i que entengues un poquet com funciona el deute. Què? Estàs molt endeutat, estàs passant-ho mal, per ajudar-te un poquet. Anem allà! Bé, el primer que n'hi ha que tindre compte és que estar endeutat no té per què ser mal, d'acord? Hem de saber diferenciar entre el que és el deute bo, és a dir, el deute que te pot permetre créixer, te pot ajudar a generar més diners, ara ho veurem, i el deute roïn, d'acord? El deute bo és aquell que s'utilitza per a comprar actius que bé o revaloritzen o bé ens generen rentes. Si tu t'endeutes per comprar un quadre que d'ací 5 anys vas a poder vendre-lo més car, aquest deute és bo, val? T'està ajudant a generar més diners. És igual que si tu t'endeutes per a comprar un piso que vas a destinar a l'alquiler, val? Doncs és un bon deute perquè aquest deute te va a generar rentes. D'acord? El coneixement, el típic, el qui s'endeuta per fer un màster de no sé què, val? Si tu t'endeutes per fer un màster, per una formació, tot el que pugues imaginar-te, val? Se suposa que això te va a donar un retorn, no? El dia que trobes una feina podràs guanyar diners gràcies a aquest coneixement que has adquirit. Per tant, endeutar-te per a formar-te, en principi, és bo, és un deute bo. D'acord? El deute bo te beneficia tant a tu com al banc, no? Tornem al piso. Jo demano una hipoteca per comprar un piso, per posar-lo en alquiler, aleshores estic beneficiant al banc perquè estic pagant una hipoteca, però també m'estic beneficiant a mi perquè m'estic generant rentes. Inclús també podríem dir així que beneficiem a una tercera persona, no? El que alquilarà aquest piso i podrà viure gràcies a aquest piso. Val? Per tant, el deute bo, com vos dic, te beneficia tant a tu com al banc. I finalment, el deute bo és aquell que te permet guanyar més pasta. Després veurem un exemple perquè ho vegeu molt ràpid i gràficament això, no? Perquè ho podria dir, i home, t'endeutes i és per guanyar més diners, no ho acaba d'entendre. Doncs ara ho veurem en un exemple gràfic. I el deute roïn és aquell que utilitzes per a comprar passius que beneficien al banc. Val? Si tu, jo què sé, te compres pues, una tele, per anem a dir, o algú podrà dir, home, ja, però estàs comprant una tele. Sí, però estàs endeutant-te per a comprar-te aquesta tele i al final estàs beneficiant al banc, que és el que té que cobrar aquest deute. Val? Solen tindre interès alt, que ningú me diga, home, és que jo m'he comprat una cosa 24 mesos, però no té interessos, sense interessos, ja. Si no té interessos és perquè en aquest preu ja t'han col·locat el que ells calculen que pagaries tu en aquests 24 mesos d'interessos. Val? Normalment els deutes roïns solen tindre, aquests tipus de préstecs solen tindre un interès alt. Val? També, si el deute és major de la vida útil de lo que el producte que vas adquirir o el servici, en aquest cas ho veureu més clar, això què? Pues, endeutar-se per fer un viatge. No? Igual t'endeutes en 3.000 euros en un viatge que vas a fer en una setmana. Val? No té sentit. Estaràs pagant aquest viatge que total has disfrutat una setmana, jo què sé, 2, 3 anys, no ho sé, en funció de lo que t'endeutares. Val? Però sempre que el deute supere a la vida útil tant del producte com del servici, val? És un deute roïn. I finalment, el deute roïn és aquell que se caracteritza per impulsos,
per capritxos, per ho vull ja, i vull que el millor i ho vull ja. I això ens porta a endeutar-nos d'una manera estúpida, anem a dir. Val? El que vos dic sempre, vosaltres voleu una tele, voleu la millor tele del mercat, estalvieu tots els mesos i aplegarà un moment que podreu comprar-se la tele. Val? Això és aplicable a la tele o al viatge, com ja teniu el vídeo de com estalviar-me els 500 euros per a vacances, al final és el mateix, no? És estar estalviant un poquet tot l'any per a que quan arribi a vacances pues, tinga aquesta pasta i no me tinga que endeutar. Pues això és aplicable a tot, val? Voleu qualsevol cosa, estalvieu els diners i compreu-ho. Si no feu això, encara que ho tingueu en seguida o el que vulgueu, val? Però sempre acabareu pagant de més o entrareu en una situació perillosa o tot el que vulgueu extrapolar. D'acord? Bé, ara anem a veure com endeutar-nos ens permet guanyar més pasta per a que així ho vegeu gràficament i te doneu compte de que efectivament és així. Bé, anem a anar-nos-en a l'exemple que veguérem en alquilar, estirar els diners, val? El mateix piso, i anem a comparar si tinguem la pasta, si el paguem a tocateja i punto o si mos endeutem. No vaig a tindre en compte el tema dels impostos, ¿vale? Que ningú me diga, tal, igual, ¿vale? Vull simplificar-vos-ho perquè ho entengueu. I després ja sumeu-li els impostos, sumeu-li el que vos dona la gana i se donareu compte que és el mateix. Però, per simplificar-ho, perquè ho vegeu ràpid, vaig a fer-ho així, ¿vale? Però que ningú es fiqui nerviós, és que no has tingut en compte no sé què. Vaig a simplificar-te molt i és el mateix resultat, li sumes o no li sumes impostos. Val? Anem a ficar-nos que tenim els 150.000 pavos. I en el primer cas, vale, tenim els 150.000 pavos, comprem el piso a tocateja. Val? Quedàrem que l'alquiler eren uns 587 al mes, val? Que ens donava un 7.044. 7.044. Vale? Aleshores, això, quina rendibilitat ens donaria? Doncs hauríem de dividir els 7.044 que traguem anualment entre el que ens ha costat el piso, que en aquest cas són els 150.000 que nosaltres hem pagat a tocateja. I així obtindríem un 4,7% de rentabilitat, val? Del nostre piso. Ara, fiquem-nos en la mateixa situació, tenim els 150.000 pavos, però demanem una hipoteca, val, per pagar aquest piso. Per tant, mensualment trauríem el mateix, però ojo ara, perquè nosaltres, al demanar la hipoteca, només estem ficant el 20%, només estem ficant 30.000 pavos, vale? I la nostra rendibilitat seria del 23,48%. Podeu veure la diferència de rendibilitat. I algú me pot dir, home, ja, però este tío no paga interessos i este tío paga interessos. Ja, vale, però este tío al final li deu 120.000 pavos al banc, vale, i en eixa pasta és que pot jugar. I en eixa pasta, sense complicar-se la vida, vale, pues pot a renta fija, a un bono a 10 anys, que pot treure un 2% anual, per dir alguna cosa, vale, i té 2.400 pavos. En eixa pasta ja pot pagar els interessos. El que vull dir-vos jo és que ahí no estem descapitalitzant-los, descapitalitzant-nos, i a més, en eixa pasta podem jugar, podem fer coses i treure més pasta. Així que, per una part, estem obtenint més rendibilitat, val? I per altra, també podem jugar en la resta de la pasta. I per això
el deute ens ajuda a guanyar més pasta. Val? Molta gent té la idea equivocada de que val la pena pagar el deute i oblidar-se. I no se para a pensar que realment... I què més dona, no? Jo li dic 120.000 pavos al banc, però jo tinc 120.000 pavos. Jo només m'he gastat 30.000 pavos, ¿vale? Li dic 120.000, però és que jo en tinc 120.000 i puc jugar en eixa pasta perquè aquests 120.000 encara me renten més, val? I me donen capacitat per a pagar la quota, els interessos i el que tu vulguis i, a més, generar més en aquests diners. I això és extrapolable a tot. Vale? Si teniu una hipoteca, és exactament el mateix. Vos toca la loteria, val? Per què heu de cancel·lar la hipoteca? Val? Vos toquen els 150.000 euros i teniu la hipoteca, per què n'hi ha que cancel·lar-la? Pues guardeu-se aquesta pasta i jugueu en aquesta pasta. Genereu més interessos. I ja tindreu els diners que li degueu al banc, d'acord? I, a més, estareu capitalitzats, podreu jugar més en aquests diners. Això és normalment conforme juguen els rics en el deute. Val? Ells utilitzen sempre el deute per anar generant més diners. Val? I això és el que se diu apalancar-se. Què n'hi ha que tindre, sí que n'hi ha que tindre cuidado en algo en això, ¿vale? Què passava en la crisi? Que un tío tenía 150.000 pavos y decía, pues 150.000 pavos a 30.000 pavos, pues compre 5 pisos, ¿vale? Però què passava? Que després començaren a baixar els preus, començaren els impagos i tot el tema i esta gent que potser s'havia ficat, jo què sé, en 1 milió d'euros en pisos, per dir alguna cosa, igual exagerat, o 500.000 euros, o el que tu vulguis, ahir es begueren l'aigua al coll, d'acord? Hi ha que apalancar-se, però hi ha que tindre cuidado en el sobreapalancament, Tampoc passar-te'n de listo i voler ahir en el deute fer meravilles, Hi ha que gastar el deute en sentit i apalancar-te sempre que tinga un sentit, sempre que no te descapitalitzes, sempre que pogueres tindre un plan B, sempre que la vivenda avui val 30, però saps que aquesta vivenda en 5 anys valdrà 90. I així és com podeu veure com el deute sí que te pot ajudar a generar més pasta. Bé, les targetes revolving. Si teniu una targeta de crèdit que és revolving, ni se vos ocorrisca demanar un préstec a través d'aquesta targeta. Ni se vos ocorrisca, d'acord? Això és, jo crec que el pitjor element, o no sé com collons dir-ho, que s'han inventat els bancs per pegar una folla als clients que flipes. Imagineu-se, el típic, el viatge, 1.000 pavos. I aquests 1.000 pavos els sol·licitem a través de la targeta revolving. La targeta revolving no té un termini. Tu pots anar pagant, però no hi ha estipulat ningú termini. No és un any, 2 anys, no. És fins que acabes de saldar el deute. L'interès d'aquests 1.000 pavos seria un 25%, que ja és una barbaritat, però bueno. I l'únic que t'obliga, d'alguna manera, aquest préstec, és a mensualment has de pagar per lo menos el 3%. Això sí que és obligat, d'acord? És a dir, de 1.000 euros, per lo menos tots els mesos tens que pagar 30 pavos. D'acord? Bé, què passaria en el mes 1? Nosaltres paguem els 30 pavos, aleshores diguem, doncs dels 1.000 pavos, nosaltres hem pagat 30, doncs ens en queden 970. Però què passa si? Que aquests 1.000 pavos generen el 25%, que és 20 en 83. Per tant,
Aquests 20 en 83 hem de sumar els 970. I con lo qual realment hem pagat amortitzant 990 en 83. És a dir, de 1.000 pavos pagant-ne 30, realment hem amortitzat 9 euros en 10. Vale? No sé si s'heu perdut, però bueno, si s'heu perdut o el que siga, doncs tireu arrere el vídeo, torneu a veure-ho i jo crec que és prou fàcil d'anar seguint. El segon mes mos quedarien 990 en 83, vale? Pagaríem els 30 pavos obligatoris, con lo qual tindríem 960 en 83. Però altra volta, aquests 990 en 83 han generat un 25% d'interessos, que són els 20 en 64. Per tant, hem de sumar els 20 en 64 a el que ens havien llevat en els 30 pavos i tindríem 981,47. Conclusió, dels 1.000 pavos, i si li restem els 981,47, només hauríem amortitzat 18 en 53. És a dir, nosaltres en 2 mesos ja hem pagat 60 pavos, vale? Però no ens han llevat 60 pavos, només ens han llevat 18 en 53. Si portem això a l'infinito, vale? Que només pagueu els 30 pavos mensuals, són més de 10 anys pagant 30 pavos al mes per un deute de 1.000 euros. És una animalada que no té ni nom. Però espera't que encara no va lo millor. Imagina que al mes 3 no pots pagar. Per lo que siga, tens una situació lamentable, vale? I no pots pagar els 30 pavos. Què passa ahí? Ixos 981 en 47 han generat el 25%, que és 20 en 47. I ara el nostre deute torna a pujar, no a 1.000, més, 1.001 en 92. I això porta damunt 2 penalitzacions. El banc primer te penalitza perquè has sobrepassat el teu deute inicial, ja tens més de 1.000 pavos que tu havies demanat i ahir ja te fiquen una comissió. Hem agarrat 30 pavos, que jo crec que pot ser una provisió prou realista. Però és que, a més, com no has pagat el 3% obligatori, tens una comissió d'impagament, que hem agarrat 30 pavos més. Con lo qual, si sumem els 1.001 en 92 del 25% d'interessos que ens ha generat ja el que ens quedava per amortitzar, més les comissions, ens dona 1.061 en 92. Però és que, a més, eixa pasta torna a generar el 25% d'interessos. Con lo qual, si sumem el 25% d'eixa pasta, encara ens dona que el nostre deute seria 1.082 en 79. És a dir, hem demanat 1.000 euros i a dia d'avui ja em deguem, i han passat 3 mesos, deguem 1.082 en 79. Això no és infinito, però quasi. Si esteu en aquesta situació, pagueu, per favor, tot el deute, d'acord? Si no teniu la pasta, demaneu-li-la a un familiar o a algun amic que vos pugui ajudar, però el millor en aquests casos, bé, ja l'has cagat, doncs assumeixes la teva errada i cancel·les tot el deute. Si no pagues tot el deute, ja veus que així pots entrar en un bucle, en el cuento del nunca acabar. Val? I al final el que ha sigut la broma de 1.000 eurets te va costar, jo què sé, el que te va costar. Vale? Però és la millor solució que n'hi ha per a això de les targetes revolving. Ja l'has cagat, bueno, ho has cagat, però per favor paga tot el que te quede de deute i lleva't el problema, perquè això és un cacau que flipes. Bé, com acabar ràpidament en els teus deutes? Vaig a posar-me en un cas extrem, vale? En algú que realment vaig molt agobiat, val? Que acabe el mes
asfixiat per tot el que té que pagar. ¿Vale? A partir d'ahí ja podeu extrapolar conforme vulgueu. Una altra cosa, que ningú me diga, no, és que clar, és que jo el cotxe el tinc a 3 anys, és que l'altre... Ho he estat mirant i m'està documentant i tot se pot negociar. Tots els deutes se pot negociar. En el cas del cotxe hi hauria que veure les clàusules, hi hauria que veure moltes coses. Però pots anar on te n'han venut i tal, i pots negociar. En la majoria de casos, en tots els préstecs, val, se poden negociar les condicions. D'acord? Que ningú me diga, és que clar, el tinc a 3 anys, tinc aquesta quota mensual i tal, és el que tinc que pagar. No, se pot negociar tot. D'acord? Vale. El primer pas, com sempre vos dic, i en este cas extrem encara més, el primer seria analitzar les teues despeses. Com s'analitzen les despeses? Ahí teniu la plantilla que no m'ha demanat ni Cristo, val? I ahí podeu veure ràpidament en què se gasteu els diners. O si utilitzeu aplicacions del mòbil, el que vos dona la gana. Però se pot saber el que gastes. Només necessites un poquet d'interès, val? I temps per veure-ho. Vale? Analitzaries les teues despeses. Dins de les despeses n'hi ha coses prescindibles i imprescindibles. Què és imprescindible? La llum, l'aigua, el menjar i el gas i el que subministres que tingués i poco más. La comunitat, però tot el món sabent el que són els gastos imprescindibles, és que no podem prescindir d'ells. Què són els gastos prescindibles? Menjar fora de casa, sopars, els dinars, la cervesota... Jo crec que així no tinc que entrar. Jo crec que no eres tonto o tonta i saps perfectament el que és un gasto prescindible i un gasto imprescindible. A partir d'ahí agarraríem tots els gastos que són prescindibles, val? I els destinaríem a pagar els nostres deutes. Naturalment, això implica un sacrifici personal. Com t'he dit, vaig a ficar-me en l'extrem, de que t'hagueres realment ofegat de tant de deute. Val? No t'ha ficat la hipoteca perquè al final la hipoteca n'hi ha dues coses. Una, com te vaig explicar en el vídeo d'alquilar i estirar els diners, en el sistema francès per a cancel·lar les hipoteques sol ser el més correcte cancel·lar-les en els últims 10 anys de la hipoteca. I a més, vull que ho vegues d'una manera més visual i ràpida. Si ens anem a la hipoteca ja ens estem ficant en molts anys i tal. Podríem incorporar-la, però bueno, vull que entengues el concepte i a partir d'ahí, si vols també aplicar-ho a la teva hipoteca, que també se pot negociar i per supost, millor. Però jo vull que entengues realment el concepte. Hi ha 3 sistemes per acabar en els teus deutes. A mi el que més m'agrada de tot és anar atacant primer els deutes mensals i poquet a poquet anar liquidant aquests deutes i en aquesta pasta ja anar liquidant els més xicotets. Però, com te dic, n'hi ha 3. Però bueno, jo de moment vaig a presentar-te este. Com sempre en el canal, nosaltres anem a figurar que guanyem 1.500 euros. Què ha passat així? Tenim un cotxe que ens han donat 12.000 pavos i tenim que pagar 250 pavos al mes. Tenim un viatge, ens han gastat 3.000 pavos en 3 anys i tenim que pagar 100 pavos al mes. Així no ho havia dit, el cotxe en 5 anys, el viatge en 3 anys. Una típica tele, mira que m'agrada l'exemple de la tele, ens ha costat 1.000 pavos, ens endeutem a 2 anys a 50 pavos al mes. I finalment el mòbil, que ens ha costat 1.000 pavos també, però són 30 pavos al mes, un any i mig. En aquestes quantitats ja he tingut en compte l'interès. Si veieu, feu la suma aritmètica, la divisió aritmètica, veureu que no quadra. I és perquè he ficat més pasta ja comptant en l'interès de tots aquests préstecs. D'acord? On aniríem primer? Atacar
al préstec del cotxe, ¿vale? Perquè és el més alt, ens costa 250 pavos al mes, ¿vale? Com ho faríem? Nosaltres guanyem 1.500 pavos. El que està clar és que tenim que pagar totes les quotes de cada deute. Això està clar, no? Que són aquests 430 pavos. He simulat també que paguem una hipoteca de la nostra casa, o sigui que pagaríem 370 pavos més de la hipoteca, perquè quadre, val? Això ens deixaria uns 700 pavos al mes, val? Tinguent en compte que en els gastos imprescindibles ens podríem gastar 400 euros, podríem traure uns 300 pavos al mes extra. Aleshores, aquests 300 pavos al mes els destinaríem al préstec del cotxe. Què passa si jo renegocie o realment jo no puc anar baixant aquesta quantitat? Doncs aquests 300 pavos vaig ahorrant-los, fins a que puga desfer-me del deute del cotxe. D'acord? Una vegada jo m'haguera carregat el deute del cotxe, passaria a l'altre deute i ja tindria la quota mensual que sempre pague i tindria 550 pavos més per anar carregant-me al viatge. Per què 350 pavos? Perquè jo ja tenia els 300 pavos del principi i ja ha pagat el cotxe, amb la qual cosa tinc 550 pavos per atacar el deute del viatge. I així vaig pagant, quan acabi de pagar el viatge tindré 650 per la tele i quan acabi de pagar la tele tindré 680 pel mòbil. Això si ficam-nos en el suposat de que anarem liquidant primer els deutes més alts i més llargs en el temps i acabarem de pagar els deutes més curts o amb menys temps. D'acord? Podríem fer exactament el mateix sistema, però a l'inrevers. És a dir, acabar primer en els deutes més xicotets, seria el mateix, però al revés. Primer pagaríem el mòbil, després pagaríem la tele, després el viatge i finalment pagaríem el cotxe. A mi m'agrada més perquè en principi vas atacant el que és més pasta, no? Cada vegada se suposa que estaràs més desahogat. Què passa? Que és més ràpid en el sentit que, home, és més fàcil liquidar els 1.000 pavos del mòbil que els 12.000 del cotxe, no? I liquides ràpid des del 1.000 del mòbil i pots anar ràpid a pels 1.000 de la tele. És més ràpid, tu tens més la sensació de que vas acabant més ràpid amb els deutes. Però, com vos dic, a mi el que més m'agrada és anar a pel major, perquè al final és el que més t'està ofegant mensualment. Com vos ha dit, se pot negociar tot, d'acord? Si ja tenim pagat el cotxe i podem negociar el viatge i trobar unes condicions millors, doncs perfecte. Un consell que vos done: si voleu aplicar això i voleu renegociar els deutes, per lo menos feu-ho al tercer mes d'haver complit això i estar efectivament fent un esforç així i estalviant per lo menos aquests 300 pavos al mes extra que destinarem als deutes. No se llanceu una piscina perquè després passa el que passa. I en principi esteu molt emocionats, però sempre vos dic el mateix, l'important és l'hàbit. I per lo menos per assegurar-nos de que teniu un compromís, de que aneu a aplicar-ho, de que aneu a agarrar-se-ho en sèrio, espereu-se per lo menos al tercer mes. Ja esteu ahí, esteu mentalitzats, esteu prescindint del soparoig i arreplegant més pasta per acabar en els teus deutes, esteu-se 2 mesos. Al tercer mes que ja ho feu i tal, que ja digueu, estic currant-me o estic traguent esta pasta al mes extra, ahir ja aneu, negocieu-ho i destineu-ho i apliqueu-ho.
Finalment, n'hi hauria un altre sistema que seria fer l'ordre que nosaltres volguérem. ¿Vale? Pues a lo millor podem pagar primer el mòbil, després anar pel viatge, després el cotxe, després la tele. ¿Vale? Al final és el mateix, però l'únic que teniu que fer és anar canviant l'ordre d'això. I això pues, sempre funciona igual. D'acord? Però com vos dic, a mi el que més m'agrada és este i és el que jo vos recomano. D'acord? Així que si esteu en una situació angoixosa dels deutes, este sistema, sacrificant-vos uns mesos, pot ser que un any o 2 anys, pot ser, ¿vale? Però podreu abandonar aquesta situació angoixosa, val? I pues, si ja me feu més cas, ja aneu seguint del canal, pues, podeu tindre sempre el vostre colxonet i les vostres inversions per a que no torneu a entrar mai en la carrera de la rata, que se diu, val? El treballar per a pagar deutes i endeutar-te els diners que no tens i sempre estàs agarrat, doncs això, com si estigueres com un hàmster que va pegant voltes ahí. Sempre estàs ahí treballant i guanyant pasta per pagar deutes. D'acord. Bé, algunes conclusions. Com has vist, no t'endeutes en deute roïn. D'acord? No té ningú sentit endeutar-te en passius, que l'únic que te van a costar són diners. Val? Si vols qualsevol article, si vols eixe viatge, si vols el que siga, estalvia X temps, tinc la pasta i quan la tingues tindràs allò que desitges. Val? I jo crec que en el canal ja t'ha explicat i t'ha dit moltes vegades com pots estalviar. Si ja tens la situació angoixosa del deute, t'exigeix un sacrifici, val? Perquè has de controlar les despeses i veure de quines pots prescindir i de quines no pots prescindir. I d'allò de les que pugues prescindir, el meu consell és que prescindisques, encara que siga una temporada, val? Per poder estalviar més diners i destinar aquests diners a acabar amb els teus deutes. Val? I pues, el mateix, una vegada acabes amb els teus deutes, vale? Intenta no tornar mai més a aquesta situació. Jo crec que pots utilitzar el canal per a que no tornes a tindre mai aquesta situació angoixosa. D'acord? Al final teniu que pensar que tot el que vos explica en el canal, val, és per a que no tingueu mai aquesta sensació de que, hòstia, me tiren de la faena, què faig? No? Si tens aquesta situació, val, has de plantejar-te-ho i dir, hòstia, tio, què passa? No té per què passar, però pot passar i no està mal ficar-se sempre en lo pitjor, val? És com jugar al truc. No? La millor manera per a mi de jugar al truc és sempre pensar que l'altre té les millors cartes possibles. Pues així és el mateix. Vale? No podeu estar pendent de si vos tiren al carrer què faré en un mes o 2 mesos. I això és el mateix aplicable als deutes. No podeu estar visquent al mes perquè esteu pagant 4, 5, 6 coses en préstecs, val? I esteu ahí, sempre esteu en l'all i agobiats i aplegueu a final de mes, val? Tot això que vos expliquen al canal és per a que no tingueu aquesta sensació. I al final, con tota la pasta seràs més feliç. Sí. Per què? Perquè si tens una situació més holgada i una situació econòmica millor, vas a viure més tranquil, vas a estar més feliç, vas a estar millor en tu mateixa i amb els que te rodegen. Així que, si teniu la situació angoixosa dels deutes, intenteu aplicar això, acabar en els deutes i canviar la vostra educació financera per a que mai més en la vostra vida tingueu que tindre una situació angoixosa
creada pels putos diners. Per favor! I bé, res més. Donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. A la setmana que ve, perquè estem infrafinanciats els valencians per part de l'estat central. A veure si això és veritat i com està el roll. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, espero que ja estigueu ahí calfant pel Nadal i que estigueu tinguent una vida meravellosa cada dia que passa. Au, cacau! Si la setmana passada no pogueres veure'm per lo que siga, així tens l'últim vídeo que ha publicat. Per contra, si consideres que te mola el roi del canal i te mola molt el tema sí, tens un vídeo interessant. Si te mola el roi del canal, no l'abandones i no deixes de veure.